Comencem a construir el futur dels mitjans audiovisuals. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Esperem que ho gaudisqui. Mildenau va néixer en el març passat, març de 2013, arran l'ERO. Curiosament, la setmana que ve, dimecres, farà un any que es van rebre els correus electrònics a Ràdio 9. Vam decidir que no podíem romandre així, que això era el que pretenia l'empresa i el govern de la Generalitat, per a que no se n'eixeren amb la seua, havíem de romandre junts. Aquest programa que ha de definir molt bé el paper com a servei públic. Modificar-la per a poder convertir la televisió en un instrument per a pagar totes les seues malifetes, com després. A mi m'agrada el meu treball, però als meus companys il·luminadors, càmeres, tècnics de so, operadors d'equip, productors, els agrada el seu treball. Aleshores havíem de fer alguna cosa. Va ser quan posem en marxa Mildenau. I vam anar, dèiem que volíem ser la veu dels qui no havien tingut mai veu a Televisió Valenciana. Hem fet curtmetratges, tenim una sèrie d'animació breu penjada al web. Amb el tancament canvien les coses. Els mitjans de comunicació públics i privats han de ser instruments al servei de la ideologia del partidisme i dels interessos, siguin econòmics o de qualsevol mena, evidentment no funcionarà ni ha funcionat. Però jo crec que hem de ser molt curosos i hem de buscar les garanties legals que ens permetisquen evitar aquesta tentació per part del poder. Quan tornem de les vacances de Nadal, la nostra intenció és que amb certa periodicitat hauríem de parlar de com s'obrin els camins per a la gent jove, per què se n'heu d'anar fora o què suposa ser investigador en el País Valencià, què està passant amb l'ensenyament. Quant a les instal·lacions i en quant al patrimoni de Radio Televisió Valenciana, ahir jurídicament no ho tenen tan complicat. Ahir probablement en el procés de liquidació podran, imagino que ho faran, desfer-se o donar-ho o mig regalar-ho per un altre tipus. Anem a seguir amb la sèrie de debats. Aquesta ha sigut com una flaçada de dir, estem ací i no aneu a llevar-nos la veu. Ens heu llevat Radio Televisió Valenciana, però la veu no ens la podeu llevar, perquè només hem de respirar per a poder projectar la nostra veu.